volem és seguir sent organització professional per més legislatures, perquè creiem que estem amb una tasca que és la que realment importen als agricultors i ramaders de Catalunya, homes i dones del camp, a tots. Estar al costat dels pagesos perquè puguin comercialitzar, és a dir, el que produeixen directament. I aquesta és la nostra tasca més important, donar un valor afegit a les seves produccions, perquè realment avui es produeix molt bé de tot, molt benestar animal, però resulta que els preus no van amb la consonància que tindrien que anar. Jo penso que és important presentar-se a les càmeres agràries perquè la unió fa la força i és la tercera vegada que em presento a càmeres agràries. Jo penso que les dones sempre hi han estat molt involucrades dintre la política agrària o dintre les explotacions agràries. El que passa és que abans eren els homes els que tenien més protagonisme. Com que és la tercera vegada que em presento, veig que el que se n'ha tret és que l'administració va prenent consciència de que cada vegada queden més ramaders. Des de fa uns mesos van muntar màquines expenedores de llet i, esclar, el que tenim ganes és que la gent coneixi el producte, o sigui, el producte de proximitat de la granja al consumidor amb el màxim de frescura possible. El problema més gran que tenim nosaltres és que ens imposen els preus, tant a l'hora de comprar com a l'hora de vendre. No hi ha ningú que reguli, ni inclús l'administració no s'agafa mai les riendes i dir, vinga, doncs vaig a marcar uns preus mínims. Aquesta experiència per mirar de treure els intermediaris. Asaja té dintre del calendari ja fa uns anys que està potenciant els productes de proximitat, de quilòmetre zero. És interessant estar dins d'una associació per sentir-te representada i més concretament com a dona. Les eleccions a cambres és evident, ja que qualsevol sector s'ha de sentir representat. Les dones haurien de participar al màxim en qualsevol àmbit, i també en el de la representació política. És la primera vegada que em presento a les eleccions a cambres agràries. Són gent que m'agrada molt les idees que tenen. Llavors, és una mica, penso jo, bastant com defensen ells els agricultors i els ramaders de Catalunya. Nosaltres, a Saja, ens ha orientat més que res i també, vull dir, en casos així, amb altres plans de millora ens ha ajudat bastant. Jo confio en Saja sobretot perquè els he vist bastant preocupats pel sector, amb la presidenta tenim molt bona relació. He vist una persona que coneix a tots els seus socis, coneix a molta gent i sempre els està ajudant. Trobo que el projecte de quilòmetre zero, que ha començat a Saja, que ja ve d'una arrel italiana, afavorirà molt el producte català. És un producte molt bo, de molta qualitat, i ens apropem molt a les idees europees que comença a tenir molta gent i que comencen a fer molta força de la sostenibilitat. Els cotitulars, amb els 2 anys que hi ha d'oferta d'ajut de 2.000 euros per cada dona major de 40 anys que s'incorpora, en aquests 2 anys s'han incorporat 277 dones majors de 40 anys que abans no tenien seguretat social i ara poden gaudir de seguretat social, poden votar a les cambres agràries, és a dir, que tenen més beneficis socials que no havien tingut anteriorment. És un pas endavant el reconeixement de la dona dins el camp. Nosaltres tenim representants que ens negocien directament a Madrid i que ens negocien directament a Brussel·les amb els nostres interessos. És la tercera vegada que ens presentem. Durant aquest temps que ens hem presentat hem mirat de lluitar per aconseguir que els pagesos poguessin estar millor, tindre més ajudes i millorar les nostres explotacions. I també que els preus i el fins i tot es vagi estabilitzant i que ens puguem guanyar la vida sense patir tant i lluitant tant. Perquè no és normal que tinguem d'estar les 24 hores al dia per poder sobreviure d'aquest negoci. Abans, antigament, es vivia, es treballava i fort, però al final econòmicament estàvem bé. A Saja, amb el servei que té, ajuda molt els pagesos, dona consells, mira que si hi ha algun problema tant nacional com particular, mirar de solucionar. Això avui dona molta confiança.
que porta Saja treballant i sempre veient això, que sempre s'han anat a reunions, sempre s'ha col·laborat i això. Ara és l'hora que toca ficar aquest petit gra d'arròs i tot el que pugui aportar. Sent jove i agafant un paper així s'ha de tenir bastanta responsabilitat, però alhora és un paper important. Si les volem canviar els joves ens hi hem de volcar i hem de començar per aquí. Per nosaltres a Saja tenim un grup de joves molt maco, molt unit i amb ganes de fer moltes coses i penso que entre tots ho podem tirar endavant. Em presento a les cambres agràries per a Saja per donar una mica d'empenta al futur agrari pels joves. Som grups de joves de diferents sectors agraris i ramaders que ens hem ajuntat per fer una mica de pinya. Hi ha el sector del vacú de llet, sector d'oví, sector de verdures, sector d'agricultura, del cereal. Els jovents som el futur. És la generació que hem de seguir, si no es perd. Entrem ganes de conservar la ramaderia i l'agricultura com han fet abans els nostres avantpassats. Però això costa, cada dia ens posen més lleis, més obligacions, més entrebancs, però bueno, mica en mica s'ha de guanyar. Avui amb la Junta Directiva, que ja que hem apostat pels joves amb la candidatura, doncs seguim amb vosaltres els joves i el que volem realment és que les vostres aportacions, les vostres reflexions, les idees, les puguem posar dintre de l'organització, perquè una organització sense joves és una organització sense futur. Vota Saja! Vota Saja!